és el segon cop que fem el webinari aquest. L'any passat va ser el primer any. I l'objectiu és conèixer opcions, no?, que ofereix el campus virtual per fer exàmens. I en aquest cas, utilitzem una eina que és bastant bastant àmplia i que permet diferents usos amb diferents finalitats. Però l'objectiu d'aquesta sessió, i espero no allargar-me excessivament, d'acord? Focalitzarem l'ús del qüestionari per fer exàmens presencials, val? Exàmens en aules de la universitat, d'acord? Llavors, què veurem? Veurem aspectes generals sobre l'eina de qüestionari que segurament moltíssims de vosaltres ja coneixeu. Llavors, que veig la transcripció aquí i no sé si tinc opció d'aturar-la. La transcripció. Val. Aspectes generals sobre el qüestionari. Llavors, veurem, aquells que heu treballat amb el qüestionari sabeu que la pàgina d'opcions és enorme, hi ha moltes opcions, però ens concentrarem en aquells paràmetres orientats en fer aquest ús d'utilitzar-lo com a eina per fer examen in situ presencial dins de l'aula. Altres usos, no?, bastant extensos, és com a eina avaluativa, que d'això tenim un altre webinari i allà ensenyem doncs, altres qüestions. Informació estadística, fins i tot no em vull allargar, val? Però ens concentrarem en aquest ús. Llavors, tenim un conjunt de suggeriments respecte a les accions de dur a terme quan es prepara i quan es desenvolupa un examen a través del qüestionari, o sigui, a través del campus virtual, mitjançant el qüestionari en una aula, val? I al final us comentaré, bueno, explicarem una miqueta l'existència d'un navegador segur d'exàmens, val? Un puntet més de seguretat, doncs, per impedir certes accions dels estudiants mentre es fan l'examen. Val. Llavors, per què diem nosaltres que és una eina adequada per fer exàmens presencials, no? A veure, en primer lloc, és el ser una eina dintre integrada en el campus virtual, té l'autocorrecció. Llavors, sobretot, clar, tenint en compte que les preguntes han de ser tipus test o verdader o fals, són preguntes predefinides on s'ha definit quina és la resposta correcta, d'acord? Llavors, en aquest sentit, implica un estalvi de temps important a l'hora de fer les correccions. Les correccions es fan soles. Un altre tema és poder decidir, que ho tinc... No, ho veurem més endavant, eh? Poder decidir en quin moment els estudiants veuen la qualificació, veuen el feedback per cada pregunta que hem pogut definir o per cada opció que hagin pogut marcar, d'acord? Llavors, el següent avantatge important que destaquem és que els exàmens, amb un parell de configuracions concretes, poden ser diferents per tothom. O sigui, cada estudiant o els estudiants no reben entre ells exàmens que siguin iguals, en el sentit de totes les opcions que tenim de barrejar preguntes, d'utilitzar preguntes des de bancs de preguntes, des de carpetes diferents de preguntes, aleatòriament, d'acord? Llavors, si organitzem, tenim un examen que hem de tractar diferents temàtiques i el que fem és generar moltes preguntes per cada una de les mateixes temàtiques, tenint en compte el perfil de la pregunta, que més o menys tingui el mateix nivell de dificultat. O sigui, podem treballar en categories, carpetes de preguntes, i dir-li al model, escolta, la primera pregunta o la primera i la segona, me les agafes d'aquesta categoria aleatòriament i, a més, quan m'hagis fet aquesta tria aleatòria, me les barreges dintre. Si això són opcions que tenim, eh? No vol dir que ho haguem de fer així, però són opcions que ens proporciona el qüestionari. Em barreges les preguntes dintre del qüestionari i, a més, com que seran de... Si volem que siguin autocorregibles, no? Seran d'opció múltiple, doncs les opcions A, B, C, D, E, o les opcions que tingui cada pregunta, també me les barreges. Llavors, clar, aquesta aleatorietat el que fa és que cada estudiant rebi un examen diferent, no?
Llavors, veurem també que tenim opcions d'establir límits de temps, d'acord? Això ho veurem més endavant. Llavors, tota la feina que fem de generar les preguntes i de crear tots aquests bancs de preguntes, etc., tot això és reutilitzable. Com que l'examen no serà... O sigui, amb aquest sistema de generació aleatòria, cada examen que genera per cada estudiant és diferent, o per cada intent que fa l'estudiant és diferent, això vol dir que és pràcticament reutilitzable un any darrere l'altre. D'acord? Tot el material que anem fent és reutilitzable. Podem començar tenint un volum de preguntes i amb els anys anar-ne afegint més, o sigui, alimentant aquesta base de dades de preguntes, aquestes carpetes de preguntes. Val? Com més preguntes hi hagi, doncs, les probabilitats de que repeteixin també disminueixen. D'acord? I després, com no, el fet d'estalvi de recursos tangibles, com és el paper i com és l'espai que necessitem després per guardar-lo. Tot el que els estudiants responen o entreguen a través del campus virtual, doncs sabem que té una vida útil per posterior consulta durant 3 cursos acadèmics, d'acord? I, per tant, per qualsevol revisió, etc., tenim la possibilitat de fer-ho també. Després, aspecte general sobre el qüestionari. Val? Anem a veure el primer punt que teníem a la primera diapositiva. El que us comentava ara, torno a repassar ràpid. Diferents tipus de preguntes. Tenim opció múltiple, verdad o fal, resposta... Hi ha molts tipus de preguntes, d'acord? També hi ha preguntes de resposta oberta. L'única diferència... O sigui, la idea que vull transmetre és que els exàmens, a través del model, no tenen per què ser sempre utilitzant aquest tipus de preguntes d'opció múltiple, sinó que també podem fer preguntes de resposta oberta. Val? Tindrem els beneficis de que no utilitzarem paper. La correcció, evidentment, no serà automàtica, però el model incorpora unes eines que ens permet que aquesta correcció sigui fàcil. Després veurem algun exemple. D'acord? Sigui més fàcil. Eh? Però, evidentment, una pregunta oberta l'haurem de corregir nosaltres. El tema de la barreja d'opcions múltiples dins d'una pregunta, el que us comentava ara, val? I després també tenim opció de decidir en quins moments quina informació veu l'estudiant sobre el que ha contestat. Clar, aquesta informació poden ser els punts. O sigui, si aquella pregunta la respost correctament i quants punts té dintre de tot l'examen. Si ha respost incorrectament o no, o sigui, saber si ha respost incorrectament. Si ha respost incorrectament, dir-li quina és la resposta correcta. Val? Tots són opcions. Entenem, nosaltres el que suggerim és que en els exàmens, doncs, fer procedir de la forma més semblant possible a com ho faríem en paper, no? És a dir, l'estudiant respon i no sap què té correcte, què té incorrecte, i això, doncs, se li comunica a posteriori quan s'hagi acabat l'examen, el dia següent, el mateix dia després de que s'hagi acabat l'examen, però que tot això, o sigui, la idea és que ho podem definir. Ho podem definir tot. D'acord? I algú us comentava de facilitar la correcció de preguntes obertes. Després veurem un exemple. Això, resumint molt, és que un examen que haguem fet de preguntes obertes, el model ens proporciona diferents opcions per fer aquesta revisió. Podem anar alumne per alumne i revisar totes les preguntes d'aquest alumne, com faríem... Bueno, com faríem o no, perquè en paper també s'acostuma, també hi ha l'opció, no?, de revisar la primera pregunta de tothom, la segona pregunta de tothom, més que res perquè quan ens posem a revisar, doncs, aplicar el mateix criteri a tothom igual, no? Doncs el model també ens proporciona una visualització d'aquest estil. És a dir, per una primera pregunta oberta, tenir-les totes en una mateixa pantalla i bé, imaginem-nos també el fet de que som diferents dels correctors. Doncs, a l'hora de definir la pregunta oberta, fins i tot es poden estipular uns criteris de correcció per a aquesta pregunta oberta, perquè tot l'equip docent que fem una revisió, doncs, tinguem els mateixos aspectes en compte a l'hora de fer la revisió. D'acord? Què farem primer?
M'agradaria, clar, més que explicar-vos, també ensenyar-vos coses. Val? I el primer que m'agradaria és accedir a una aula virtual de prova que tenim, d'acord, amb un parell de qüestionaris d'exemple, molt senzillets. El que faré és accedir amb rol estudiant, com si jo fos un estudiant, i el que faré és respondre un qüestionari, a veure, un qüestionari de respostes obert, bé, primer d'opció múltiple i després un amb preguntes obertes. Val, veieu la pantalla tots compartida, no? Només que em digueu pel xat que sí. Sí, sí. Sí. Ja, perfecte, val, d'acord. I la mida està bé o més gran, més petit? Es llegeix bé? Sí, sí. Bueno, sí, d'acord, sí. Gràcies. D'acord. Bé, sóc l'estudiant 2, no? Són els estudiants que tenim per aquí de proves. Val, llavors entraré amb aquest d'opció múltiple. Clar, això, tots aquells que heu treballat amb els qüestionaris us semblarà molt bàsic, val? Però crec que és interessant que fem aquest repàs o aquest punt de vista bàsic des del punt de vista de l'estudiant, val? Per després poder agafar la perspectiva del docent i veure què veu un i què veu l'altre, d'acord? Bé, això és perquè aquest no ha entrat mai aquí. Val, fixeu-vos que aquí sempre posem que és important en qualsevol prova, igual que en les proves escrites, que l'estudiant sàpiga exactament quin tipus de preguntes es trobarà, quins seran, o sigui, què és el que haurà de fer per respondre. O sigui, que les instruccions siguin el màxim clares possible, si hi ha un límit de temps, que també s'informi, d'acord? Bé, aquí, de fet, aquest qüestionari, fixeu-vos que a nivell de model ja parlo, a nivell del qüestionari de model, l'estudiant podrà contestar un cop sol, d'acord? I, a més, hem introduït aquí una contrasenya. Una contrasenya que no té res a veure amb la clau d'accés de l'usuari, no? Sinó que és una contrasenya que necessitarà per poder contestar les preguntes, d'acord? Llavors, l'objectiu d'aquesta contrasenya, com després comentarem una miqueta amb més detall, és que tots comencin alhora. Quan tots hagin accedit a aquesta pantalla. Bé, també tenim el límit de 30 minuts. Quan tots hagin accedit a aquesta pantalla i es situïn en aquesta pantalla, el que faran, el que els hi donarem la contrasenya, d'acord? I podran contestar el qüestionari. Bé, aquí m'heu de disculpar un segon, perquè aquest estudiant justament ja el deu haver contestat, o dec tenir un segon, eh? Que dec tenir... Bueno, això és un error del directe, que dec tenir aquí el temps limitat. O 8 de novembre a les 10 i 12, se m'ha tancat el qüestionari. Després mirarem les opcions del qüestionari. Bé, el torno a obrir, perquè si no, el botonet de poder-lo contestar no apareix. O sigui, estava tancat ja, és com si s'hagués acabat l'hora de fer l'examen. Bé, doncs aquest estudiant 2 el tenim en aquest examen d'opció múltiple, se'n va respondre el qüestionari. Aquí tenim opció d'activar el fet del compromís de que no farà plagi, etcètera, etcètera. I aquí li demana aquesta contrasenya. Val? La contrasenya, que en aquest cas doncs, és la guerra clau. Bé. Però l'objectiu d'aquesta contrasenya, com us comentava, és això. És, com que tècnicament tots els ordinadors que hi ha a les sales, doncs, a les aules, doncs, no tots van a la mateixa velocitat, no tots arrenquen igual, doncs quan tots... o l'accés al Moodle, doncs un s'equivoca de contrasenya, no troba l'adreça. Bé, en qualsevol cas, és que tots s'ubiquin en aquesta pàgina i quan donem un cop d'ull per darrere les pantalles i veiem que tothom està ubicat en aquesta pantalla, doncs els hi donem la clau i amb aquesta clau poden començar a respondre el qüestionari. Val? Aquí també se li informa que hi ha límit de temps per respondre, d'acord? I un cop entrada la contrasenya, ja puc començar a contestar. Fixeu-vos que el rellotge apareix per aquí flotant sempre, són conscients del temps que els hi queda, d'acord? I llavors, doncs, bueno, van contestant per aquí les preguntes, això són quatre preguntes sobre números, bueno, cinc preguntes hem posat per aquí, val? D'acord? Acabaria de contestar. Fixeu-vos que a priori el que hem fet és llistar les cinc preguntes en una mateixa pàgina, d'acord? Aquí arribarien a baix de la pàgina i acabarien l'examen, no? Tenim opcions, si són moltes més preguntes,
de paginar-les, de paginar les preguntes, o sigui, de crear diferents pàgines, o no, o posar 50 preguntes dins d'una mateixa pàgina. Això són, aprofito per comentar opcions que ens dona d'això. Va, bueno, ara sí que acabaria. Llavors, la gent fa un resum, que l'estudiant veu que ha contestat, ha respost les 5 preguntes. Mentre tingui el temps actiu, ell sempre, o sigui, no té per què enviar-lo encara, no té per què tancar el seu examen, podria tornar a revisar. Però bé, imaginem doncs, que ja el temps ha estat configurat proporcionalment a la longitud de l'examen, que aquí no és el cas, i aquí ja tancaria l'examen. Doncs molt bé. I aquí, informació que veu l'estudiant? Doncs res. Tenim aquí una retroacció general i li diem molt bé, has finalitzat la prova, en els propers dies veuràs la qualificació i el que farem, bueno, i el que li dic jo com a professor és, escolta, faràs una notificació a través del fòrum de notícies de l'aula virtual quan les qualificacions estiguin o les notes de la prova estiguin disponibles. Val? Ara torno i el que faré és contestar l'altre, el de preguntes obertes, val? Perquè vegeu una miqueta la diferència. Aquest sí que el tenim obert. Com sempre, insistint en el fet d'instruccions clares de què és el que s'espera. Val? Fixeu-vos que aquí les instruccions no encaixen massa amb el tipus d'examen, perquè jo a l'hora de preparar l'exemple doncs no ho he fet bé i he fet una còpia de l'altre examen. D'acord? I bé, aquí estem parlant d'opcions múltiples quan no és el cas. Respostes obertes. Anem a contestar. Bé, aquí la diferència és que no he establert un temps límit, però bueno, que sapigueu que hi ha l'opció. Llavors, tenim dues preguntes, que simplement pregunta en general. Resposta. I aquí també posem la meva resposta. Són dues preguntes de contingut obert i la tercera també té l'opció de que l'estudiant escrigui, però l'esquema de la pregunta és diferent. O sigui, aquí el que li demano és que descarregui un document, que en aquest cas és un document Excel, descarrega aquí. Imagineu-vos un document de plantilla i el que esperem és que l'estudiant doncs, faci uns càlculs amb un arxiu d'Excel i li donem la base d'aquest Excel perquè l'acabi d'omplir. Aquí la idea és això. A veure, no té cap interès tampoc l'Excel en concret, però el que tenim aquí és això. És un Excel i l'estudiant doncs, li demana que posi uns noms aquí. Bé, és igual que faci certes coses amb el document i llavors ens el pugi. O sigui, això és una opció que també permet la pregunta oberta, que és que l'estudiant es pugui posar fitxers, d'acord? A més, aquests tipus de fitxers podem establir de quin tipus poden ser. En aquest cas, només permetem que aquí es pengin arxius d'Excel i d'una versió concreta. Si jo intento pujar aquí un arxiu, això és un Word, el que estic arrossegant ara, val? Em surt un missatge i em diu, no, escolta, que l'arxiu que has de pujar aquí, un document de Word no s'accepta, no? Ha de ser un Excel. Doncs, bé, agafo l'Excel i l'Excel sí que me'l deixa pujar. Va, llavors, tindríem ja les respostes. Aquí també un text. Aquí no caldria posar text, perquè no han posat que no sigui obligatori. O sigui, ja amb l'Excel en tindríem prou, amb el fitxer adjunt. Bé, aquí ens fa un resum. Abans de que enviem definitivament l'examen, podria tornar a revisar-lo, estic dintre del temps, o l'envio i l'acabo. Va, doncs ja estaria acabat. I fixeu-vos, doncs, això, com que hem establert que només el pugui contestar un cop, intent permès 1, una mica més gran, intent permès només 1, doncs llavors no pot tornar a contestar. Val, aquest seria el punt de vista de l'estudiant, val, a l'hora de contestar dos exàmens. A veure, un segon que us obro aquí. Vale, el tema de les opcions de revisió. El que farem un moment és, ara, entrar
Bé, us he comentat, no?, el tema de que podem establir l'estudiant quan acaba de respondre què és el que veu, si veu els punts, si no els veu. En principi hem posat que no els veu. Val, llavors, des del punt de vista del docent, entrem un momentet i veiem què és el que veu el docent. Aquest seria l'estudiant i aquí tenim el docent. Val. Una miqueta gran. Val, veuria, estem aquí, no?, amb el botó d'activa edició perquè sóc docent dintre d'aquesta aula virtual d'exemple número 5 i anirem primer a l'examen d'opció múltiple. En l'examen d'opció múltiple ja veig que hi ha hagut tres respostes. Sabeu que a l'hora de preparar l'examen o de preparar el qüestionari teniu opcions de previsualització, moltes altres opcions, però ara el que anem a veure és les tres respostes que hi ha, entre elles la de l'estudiant 2, no?, que la resposta ara. Aquí tenim tota la informació de quan ha començat, o sigui, l'estat que es troba. Per tant, o sigui, està acabat vol dir que han arribat fins l'últim pas a enviar les respostes, no? Hi ha hagut algun cas, doncs, que l'estudiant no acaba d'arribar a l'últim pas i aquí ens surt, doncs, que està a mitges, diguéssim, no? Que no s'ha acabat d'enviar. Tenim l'hora que l'ha començat, l'hora que l'ha acabat i el temps, no? La diferència. I aquí tindríem la qualificació, en aquest cas perquè hem utilitzat preguntes d'opció múltiple. Tenim el desglossat de respostes, o sigui, per cada una de les preguntes. Clar, aquí les preguntes que jo he utilitzat per l'exemple són 5 preguntes concretes que tothom, tots els estudiants, han hagut de respondre les mateixes preguntes. Sí que em sembla que hi havia activada o hi ha activada l'opció de que les barregi, val? A l'hora de presentar-li l'estudiant les barreja. Les opcions d'A, B, C, D, A, B, C, D, E, A, B, C, D, no, perdó, 4, em sembla que en tenia 4. Sí que també les barrejava, d'acord? Llavors, clicant a sobre de cadascuna, o sigui, si volem, per exemple, l'estudiant 3 veure exactament on s'ha equivocat, aquesta pregunta 2, que veiem que l'ha contestat malament, podem clicar a sobre i veiem que s'ha equivocat, que ha marcat aquesta i que ens diu la resposta correcta és aquesta. D'acord? I de cada pregunta fins i tot tenim tot aquest registre. En el moment que s'ha carregat la pregunta a la pantalla, diguéssim, que ha sigut en aquest moment, en el moment que l'estudiant marca l'opció, que es queda desada, d'acord? I en aquest cas he anat molt ràpid a apretar el botonet d'enviar l'intent. Si mirem, potser l'estudiant 2, que és el que hem tingut ara, que hem trigat una miqueta més. Aquí veurem, bueno, no massa més tampoc. Bé, però el tema és que tenim registre de les diferents accions. En el moment que ell veu la pregunta en pantalla, en el moment que marca una de les opcions i en el moment que envia les respostes perquè es desin, d'acord? Bueno, aquesta seria la pantalla de resum. Clar, evidentment, aquests llistats amb assignatures reals són llistats molt més llargs. Tenim opcions de filtrar, val? En funció del nom, del cognom, en funció de les qualificacions, les capçaleres aquestes de la taula, totes són clicables i en el moment que jo en clico una, doncs el que fa és ordenar-me. Ara em mostra la fletxa i aquesta fletxa el que vol dir és que amb llista de valor més petit a més gran, i si tornés a clicar m'invertiria l'ordre i llavors veuria les notes més altes i anar baixant fins les més baixes, d'acord? En qualsevol de les capçaleres, en qualsevol dels criteris de la informació que tenim, de les columnes, podríem ordenar, val? De més a menys, qualsevol dels criteris, d'acord? Bé, aquesta seria la de múltiple opció, la d'autocorrecció, la que es corregeix sola, d'acord? De moment, els estudiants no veuen cap qualificació. Això hauríem de fer alguna acció posteriorment. Ara anem a veure la de preguntes obertes. I en l'examen de preguntes obertes, fixeu-vos que això ja canvia una miqueta. En lloc de veure les puntuacions per cada una de les preguntes, que en el cas d'opció múltiple s'han qualificat automàticament, aquí no ho tenim així. Aquí ens diu que cal puntuar. Llavors, opcions que tenim per revisar les respostes dels estudiants.
clicar resposta per resposta, val? Veiem el que ens contesta l'estudiant, d'acord? I el que podem fer és donar això, fer-li un comentari, si volem, li podem fer un comentari a l'estudiant i li posem els punts que tindria per pregunta. Però això són molts clics, moltes finestres, però és una opció. En aquesta taula, resum, diguéssim, de les preguntes i les respostes. Llavors, si cliquem en l'enllaç aquest de qualificació, que encara no tenim cap qualificació, el que veurem és totes les preguntes de l'estudiant. Aquí faríem una correcció des del punt de vista de l'estudiant. De l'estudiant concret, l'estudiant 03, tenim informació de la mateixa que teníem a la taula, no? De quan ha començat, quanta estona ha estat. I aquí doncs, veuríem les respostes i tindríem opció d'això, de posar-li un comentari o uns punts a cadascuna de les preguntes, val? Per aquell estudiant. La tercera pregunta que teníem al fitxer adjunt. La resposta era un fitxer. Molt bé. Val. Llavors, una altra... Torno a situar la pantalla aquesta on teníem els intents. Val. Una altra opció seria anar aquí a l'examen, a la rodeta aquesta. Tenim l'opció aquesta d'aquí, de qualificació manual. Aquesta de qualificació manual respon a facilitar-nos la vida a l'hora de revisar aquestes preguntes de resposta oberta. Llavors, aquí el que tenim ja és una presentació per preguntes. D'acord? Tenim la pregunta oberta 1, la pregunta 2, la pregunta 3. Llavors, podem anar i li podem dir, escolta, vull qualificar la primera pregunta. En aquesta pantalla, llavors el que tenim són les respostes, és l'altre punt de vista que us comentava abans. Les respostes, totes les respostes de la pregunta 1 per tots els estudiants. Aquí ens informa que aquesta és la de l'estudiant 4. Val? Tindríem la resposta de l'estudiant i directament no cal que fem cap clic addicional perquè ens obri una finestra nova per posar-li un comentari o per posar-li la puntuació. Ho podem fer directament aquí. O sigui, diguéssim que aquesta pantalla ens estalvia fer molts clics. Tindríem la mateixa resposta, o sigui, perdó, la resposta de la mateixa pregunta per l'estudiant 2, opció de comentari i punts, i el mateix per la 3, d'acord? Si tiro enrere i vaig a... Aquí. Vaig a la 3, que teníem el fitxer adjunt, veureu també el... Aquí no requeríem que ens escrivissin res, tenim els fitxers adjunts. Podríem obrir-los, podríem revisar-los i el mateix, puntuació i feedback. Molt bé. D'acord. Llavors, comentar-vos una coseta respecte a la pantalla aquesta. No sé si us sona el sistema aquest de comparador de coincidències, que abans es deia Urkun, ara es diu Original, que el tenim integrat al campus virtual, que s'encarrega d'agafar les trameses dels estudiants i comparar-les amb un conjunt de fonts. Val? Fonts que hi ha a la xarxa, bases de dades de publicacions... Bueno, fa una comparació sobre el contingut i busca coincidències. D'acord? Llavors, l'ús més generalitzat que tenim en el nostre campus virtual és a través de la tasca. No? La tasca, els encàrrecs d'activitats que fem els estudiants, ens entreguen un document i aquest document és comparat i llavors obtenim un informe. En el cas de que no hi hagi coincidències, bueno, el resultat de l'informe o el resum del resultat d'aquest informe ens el mostren en un percentatge de coincidència. I llavors, clicant a sobre d'aquest enllaç, doncs, tenim accés a aquest informe. A on vull anar a parar? Les preguntes de resposta oberta dels qüestionaris també es poden integrar o també es poden nodrir d'aquest sistema de comparació. Llavors, en aquest cas, fixeu-vos que de les respostes que tenim obertes, aquí només tenim informe de 3 de les preguntes.
El motiu és molt senzill. Perquè el model envia a comparar aquest contingut necessita que la resposta tingui un mínim de longitud. Val? Em sembla que són 250 paraules. Aquesta d'aquí em posa que... això s'ha de revisar, 350... Em sembla que són 250 caràcters, no paraules, 250 caràcters. La qüestió és que les respostes aquestes són tan curtes, val? Que és, són dues paraules, i aquestes d'aquí, doncs el mateix, d'acord? Llavors, fixeu-vos que aquí ens surt el símbol aquest i la pregunta 3 és la que treballava amb l'arxiu adjunt, amb l'Excel. No té contingut. Aquesta pregunta, l'estudiant no ha escrit res. El que ha fet és pujar un document d'Excel. I el document d'Excel que va amb la pregunta, clar, podria ser un document de Word, on tinguéssim a dintre, doncs, taules que l'estudiant hagués d'omplir, etc etc. Doncs també s'enviaria a comparar. En aquest cas, el que agafa l'eina aquesta de detecció de coincidències és el contingut que té l'Excel. I aquí, doncs, també el que fa, es veu molt petit, però us llegeixo, és error, perquè no arriba al mínim dels... aquí posa 350, però em sembla que ara són 250 caràcters, d'acord? O sigui que el simbolet aquest ens indica que no ha estat revisat, no ha sigut susceptible de revisió perquè no arriba en aquest mínim. En canvi, en aquests altres, sí. En aquests altres ens ho ha fet bé perquè ha trobat contingut... A veure què passa ara. Això és que falla ara l'Urkun. Falla l'Urkun. Però bé, la pregunta... Són coses del directe. La pregunta, aquest estudiant doncs, ha respost molt més contingut, ha sobrepassat el mínim d'aquests de 250 caràcters, llavors el model ja l'ha considerat digne de revisió i l'ha enviat a comparar. Llavors ens diu que troba un 100% de coincidència. Llàstima que, no, que ara l'Urkun no funcioni. Urkun, jo parlo d'Urkun i l'empresa va canviar de nom, es diu Original, doncs no obre. Ahir les proves que vaig fer deu estar caigut temporalment. Però bé, això és, també és matèria d'un altre webinari, d'acord? De veure aquests informes. Aquí el que veuríem bàsicament és una pantalla on ens diu quines parts del text que ha escrit l'estudiant coincideixen amb altres fonts i ens diu on estan les fonts. En aquest cas, jo vaig fer un copy-paste del contingut de la Wikipedia sobre... sobre la pregunta aquesta és... Què és un delta? Doncs vaig buscar delta a la Wikipedia, vaig copiar-ho i ja està. I ho vaig enganxar. Llavors, clar, em diu que hi ha un 100% de coincidència amb la font Wikipedia. O de la Wikipedia en català, concretament. Val? Molt bé. Doncs aparquem això i tornem a la presentació. Llavors, des del punt de vista vostre, dels docents, què és el que hem de fer? Doncs bé, hem de preparar les preguntes, no? Que, com us comentava al principi, serà una feina, serà una inversió de futur, perquè totes les preguntes que generem no les prepararem només per un examen, sinó que aquestes preguntes les podrem reutilitzar sempre. Val? I un cop tinguem les preguntes generades, el que hem de fer és crear un qüestionari i configurar els paràmetres d'aquest qüestionari. Val? No entrarem massa de detall ara en els passos de crear preguntes i de repassar tots els paràmetres que té el qüestionari. Els paràmetres del qüestionari, com us deia abans, em centraré molt en els que ens serveixen per definir un examen amb la finalitat d'avui, que és fer un examen en una aula. I respecte a les preguntes, us comento dues coses molt bàsiques. Val? D'acord. Dues coses molt bàsiques sobre des d'on, o sigui, el lloc des d'on es creen les preguntes, opcions d'organització de les preguntes i després el que farem és crear un qüestionari, posar-li... O sigui, no m'entretindré massa, però sí que els passos els farem. Val? Llavors, les preguntes en cada aula virtual les tenim a... Hem d'anar aquí al menú que hem de més. Tenim el banc de preguntes. Val? Cada aula virtual té el seu banc de preguntes.
totes les preguntes que jo creï en una aula virtual, quan s'acabi el curs acadèmic i comenci el nou, quan faig la importació de continguts i de materials i d'activitats, tot s'importa, tot es copia, d'acord? O sigui que tot és, com us comentava, insisteixo en la idea de que tot el, que tota la feina que fem és reutilitzable curs a curs, d'acord? Llavors, en aquest banc de preguntes, el que tenim és, una categoria que és la, ens agafa sempre el nom de l'aula i llavors això, unes categories que són unes carpetes que tenim per aquí, d'acord? Llavors, en la pestanya de les preguntes, si li dic també, mostren preguntes de les subcategories, bé, fixeu-vos que aquí tenim la categoria principal que seria aquesta, tenim una carpeta, categoria, que es diu opció múltiple, 1, que ens indica, entre parèntesi, el nombre de preguntes que conté, 5 preguntes, i tenim 3 preguntes obertes. Aquestes serien les preguntes que hem utilitzat per fer els exemples que hem vist abans, dels dos qüestionaris. Val? Llavors, com que jo ara estic ubicat en aquesta categoria, les veig les 8 preguntes, les 5 que tenim d'opció múltiple i les 3 de resposta oberta. Si jo des d'aquí salto a la carpeta d'opció múltiple, doncs només veuré les d'opció múltiple. Val? Ara imaginem-nos que volem crear una pregunta nova d'opció múltiple. També tenim diferents opcions. Tinc l'opció de crear una pregunta nova, li dono el botonet i em surt bé, tota l'oferta de tipologia de preguntes que té, que tenim en el banc de preguntes. Opció múltiple seria aquesta primera, em puc fer de verdader o fals, de resposta breu, val? Ja us dic que no tenim temps material i estic i veig l'hora que és i intentaré anar una miqueta més, saltar-me certes coses. Bé, aquí podríem crear les preguntes o també tindríem una opció que és que un cop en tenim una de creada, de dir, escolta, la nova pregunta serà una petita variació d'una pregunta ja existent. La puc duplicar i llavors el que fa és crear-me una amb els valors que jo tinc i a l'original, val? I faig un parell de canvis i aquí ja em diu que és còpia, doncs aquesta, com que en tinc 5, li posaria que és la pregunta 6 i aquí canviaríem l'enunciat. L'enunciat i les opcions que tenim correctes per baix doncs també les hauríem d'actualitzar, d'acord? Bé, deso. Deso com a pregunta nova. Fixeu-vos que la 6 ja m'apareix aquí. Val? Molt bé. Un cop tenim les preguntes, tenim totes les preguntes i volem anar a fer un qüestionari, doncs el que farem és activar l'edició, com sempre que volem afegir un recurs o una activitat nova. Em situo aquí mateix i li dic que vull afegir un qüestionari nou. A veure, perdó, que amb aquesta pantalla... És que el selector d'activitats ha canviat una miqueta i ara, clar, tenim opció de marcar-ne com a destacats a través de les estrelletes aquestes, val? Però, en principi, l'opció que us trobeu per defecte aquí és, va, tota l'oferta, tota la varietat de recursos i d'activitats que tenim. O sigui que la pantalla més familiar seria aquesta. Llavors, triaríem qüestionari, val? I anem al qüestionari, val? Examen. Llavors, aquí a la descripció insisteixo en la idea d'explicar, donar el màxim de detall de tipus de preguntes que us trobareu, puntuació, penalització, si n'apliquem, no? Resposta incorrecta, doncs et trec un terç, et trec 0,25, et trec mig punt o no ho penalitzo. D'acord? Tot detall. Val, llavors, a veure que miro la xuleta per no... Llavors, aquesta diapositiva parla de la fase de preparació. Per una banda, hem vist el tema preguntes, el tema paràmetres i les opcions generals del qüestionari és el que ara veurem, però per altra banda, evidentment, igual de la mateixa manera que fem que quan fem un examen presencial, necessitem una aula, un paper, un llit, aquí doncs, el que haurem de buscar és un aulari que tingui ordinadors. Val? Llavors, fer la reserva, evidentment. Llavors, aspectes del qüestionari. El que us comentava, descriure clarament les regles de la prova i el que farem és el tema aquell de provocar la situació aquesta de que tothom comença a respondre al mateix temps.
quan tothom està a puesto. El que fem és limitar o ens assegurem, per defecte sempre ens surt un intent permès, eh? Però ens assegurem que l'estudiant només podrà contestar l'examen un cop, un sol cop, d'acord? I evidentment, aquí tenim opcions de temporalització, és a dir, si l'examen està previst que sigui el dia 10 de les 10 a les 11, doncs ho podem indicar aquí. Podem indicar aquí. I a més, també tenim opció, dia 10, o sigui, ni que tinguessin aquella clau de la que estàvem parlant ara, val? Fora d'aquesta franja horària, no, d'aquest espai temporal, diguéssim, no podrien tampoc contestar, d'acord? A més, aquí definim que hi ha una hora per respondre a l'examen, però les preguntes que hem posat, home, en 45 minuts es poden respondre perfectament. Doncs tenim opció també de dir-li, escolta, com a màxim tindràs 45 minuts. O sigui, tu podràs començar a respondre, podràs respondre el qüestionari entre aquestes dues hores, però com a màxim tindràs 45 minuts. Dir-vos també que aquestes dues dates, hores d'obertura i tancament, tampoc tenen massa sentit si fem l'examen amb tothom juntet dintre d'una aula al mateix temps, d'acord? Amb la clau d'accés, aquesta que proporcionem en el moment de la prova. I limitant el temps, si realment volem que en 45 minuts màxim el resolguin, n'hi hauria prou, d'acord? O sigui que no cal posar coses de més. Limitaríem l'examen a 45 minuts. Llavors, jo ho faig automàticament, això. Quan heu vist els paràmetres, aquí el que són, em sembla que per defecte només surt el nom i tot, i totes les seccions de les opcions, tot apareix així, tot recolliré, tot plegaré, per no allargar massa la mida de la pàgina. Però sempre tenim l'opció aquesta d'expandir-ho tot, que vol dir que ens obre aquests calaixos, ens els desplega. Val? Jo prefereixo treballar així perquè així no cal anar obrint i tancant, ho tinc tot obert. D'acord? Llavors, continuo amb el tema dels paràmetres de l'examen, tindríem els 45 minuts i llavors el que faríem és posar la clau. Opcions de revisió, fixeu-vos que per defecte només veurà la retracció global, és a dir, això té a veure amb què és el que ensenyem a l'estudiant quan acaba de respondre a l'examen, mentre el contesta, val? Un cop l'ha contestat, de moment aquí no veurà ni punts, ni si és correcte, ni si no és correcte, no veurà res, contestarà i nosaltres decidirem a posteriori quan li mostrem aquesta informació. Vale? Llavors, la clau aquesta la tenim per aquí, restriccions extres durant els intents. Demana una contrasenya. Doncs, bueno, la contrasenya és... posarem aquí una cosa més fàcil, no? Clau. Bueno, més fàcil ara per l'exemple, eh? Després compliqueu-ho tant com vulgueu. D'acord? I en principi, això és tot el que necessito de configuració general del qüestionari per fer un qüestionari. Vale? Aniríem a desar-lo. I ara aquí què ens falta? Afegir les preguntes. Com afegim les preguntes? Doncs aquí, mitjançant la rodeta aquesta o el botó aquest que ens surt a dit el qüestionari. Val? Ens porta la pantalla aquesta i aquí el que tenim opció és això, d'afegir una pregunta del banc de preguntes o afegir una nova pregunta també, però sempre m'ha anat molt millor i m'ha permès tenir les categories, o permet en general, tenir les categories més ordenades i les preguntes al seu lloc, on ens interessa, sempre treballant les preguntes a priori, val? I després anem a posar-les dintre d'un qüestionari. D'acord? Llavors, opcions. Crear una pregunta des d'aquí. No és el nostre suggeriment. Millor fer-ho a priori. I llavors, de les dues altres opcions, aquestes el que ens permeten és afegir una pregunta concreta del banc de preguntes, una pregunta concreta, la fem, val? Ens mostra llavors la pantalla semblant a la que veiem abans, i aquí el que faig és agafar doncs, la primera d'opció múltiple. Val? Aquí en podríem agafar diverses, eh? Vinga, agafem una primer. Les podríem agafar totes i posar-les, eh? N'agafem una. Perquè jo ara, l'altra opció, el que puc fer és agafar una pregunta aleatòria. Val? Llavors,
la pregunta aleatòria el que ens demana és que li diguem d'on ha d'agafar la pregunta. O sigui, m'agafaràs una pregunta aleatòria de les tres que tinc a la carpeta de preguntes obertes, una de les tres. Val? Aquí el que podríem fer és combinar diferents preguntes aleatòries d'origen diferent. O sigui, podríem crear diferents preguntes aleatòries en funció doncs, de la dificultat, de la temàtica, etc. Val? Però aquí a la pràctica el que fa és agafar-me. Ara m'agafa una perquè n'hi ha poques. Si agafés una categoria on tingués 100 preguntes, doncs li podria dir, escolta, la categoria de 100 preguntes agafa'm aleatòriament 10 preguntes, no? Però aquí en aquest cas, que només en tinc 3, li dic que me n'agafi una i llavors aquí em mostra les preguntes que conté la categoria, la carpeta, i ja està. I aquí ens apareix, ara tenim ja dues preguntes al qüestionari, a l'examen. Una que seria aquesta d'opció múltiple en primer lloc i després una aleatòria d'una carpeta, d'una categoria que es diu obertes. D'acord? Llavors, què ens trobem ara diferent que no hem vist fins ara? És que en un mateix qüestionari tenim preguntes, tenim diferents tipus de preguntes i potser el més crític és que una d'elles requereix la nostra revisió. Llavors, aquest és un examen que, evidentment, haurem de revisar, haurem de... almenys les preguntes obertes, les preguntes de resposta oberta. Haurem de revisar abans de que el model faci el càlcul final. D'acord? O sigui que qualsevol examen que tingui 99 preguntes, un examen que tingui 99 preguntes d'opció múltiple, però en tingui una de resposta oberta, el càlcul automàtic el model no el farà. Nosaltres, com a docents, podrem veure el desglossat de preguntes, les respostes les puntuacions de les preguntes d'opció múltiple, perquè les respostes correctes estan predefinides, etcètera, etcètera, però el càlcul final de la qualificació final no serà calculat, no el tindrem, fins que no revisem les preguntes de resposta oberta. Vale? Continuem. És que aquesta part és important. Llavors, suggeriments que fem, recomanacions que fem, val? A l'hora de... O sigui, ara la part de preparació ja la tindríem. Tindríem la part ja de les preguntes, del qüestionari, la configuració, d'acord? Ara el que faríem és... imaginar-nos, ens ubiquem el dia de la prova. Tenim l'aula reservada i si és possible, i aquella aula no ha estat ocupada abans, no? Que també... és un tema de calendaris, que 20 minuts abans de l'inici de la prova, doncs hauríem d'intentar estar a l'aula, tenint en compte els equips que hi ha, que a vegades triguen molt d'arrencar, que els estan en domini, i des que ens validem fins que es carrega el sistema operatiu, depèn de l'aula i de l'equipament, no es triga. Bé, el màxim temps possible abans, aquí posem 20 minuts abans de l'inici, i posar l'ordinador del docent en marxa. I el que no farem és projectar-lo. No el projectarem, en aquest cas. D'acord? Llavors, 10 minutets abans de la prova, que això n'hem d'haver informat els estudiants, crec que en els exàmens en paper doncs, també és interessant que estiguin abans de l'hora d'inici, no? Per poder organitzar el personal, que s'ubiqui a les seves taules, cadires, que deixin mòbils, coses, bosses que porten, jaquetes... 10 minutets abans, doncs això, el que fem és ubicar els estudiants, no? Hi haurà ordinadors que s'ubiquin on diguem nosaltres, o el criteri lliure, que posin en marxa els ordinadors, que obrin el navegador, que accedeixin al campus virtual. Val? Llavors, ens hem trobat en casos de que, clar, assignatures amb molts estudiants, si no els coneixem bé a tots, doncs, per evitar suplantacions i que algú faci l'examen en nom d'algú altre, doncs revisar la identitat amb el mitjà que considerem o com fem habitualment, DNI, o si ja els tenim controlats a tots perquè és un grupet petit, doncs endavant, no? O passar un full d'assignatures complementàriament si ens cal tenir un registre de qui ha vingut a fer l'examen i no només ens hem de refiar del fet de conèixer-los o d'haver-los vist, no? Bé, un cop la part, diguéssim, organitzativa la tenim tancada, llavors què fem? Demanem que accedeixin al campus virtual, ja potser ja havien obert, i que accedeixin dintre de l'aula virtual concreta de l'assignatura, on tenim
el qüestionari on tenim la prova, d'acord? I el que fem és fer un cop d'ull per l'aula. Ens movem una miqueta per la part lateral darrere per veure que totes les pantalles doncs, tenen l'aula virtual, que tenen el qüestionari obert, que estan a la pantalla on els hi demana la clau d'accés. I en aquest moment és quan els hi proporcionem la clau. Tenim el temps controlat, veiem que és l'hora, abans posàvem que era de 10 a 11 l'examen, doncs ja són les 10, 10 i 5, és igual, la qüestió és que tothom està a lloc, doncs vinga, els hi proporcionem la clau. Amb aquesta clau accedeixen al contingut del que és la prova. Val? Anem observant que van entrant dintre la prova i ja comencen a veure les preguntes. Val? Quan veiem que tothom està en aquesta ubicació, que tenen l'examen, han pogut accedir dintre del contingut de l'examen, veuen les preguntes. El que aconsellem fer per seguretat, bueno, és una foto il·lustrativa del que us deia, el punt de vista aquest. Si em poso per aquí darrere l'aula, doncs bé, més o menys veig que tothom ja té la pantalla posada, la pantalla amb les preguntes. Doncs bé, en aquest moment, que ja els hauré donat la clau, ho hauran accedit, el que faria és tornar a l'ordinador del docent, val? I aquesta clau, que jo ara he posat clau quan l'he creat, clau, doncs la canviaria. D'aquesta manera, si ells tenen la temptació, la possibilitat de proporcionar aquesta clau amb algú que tinguin fora de l'aula, que pogués entrar a l'examen i dir, canviant aquesta clau, no podria entrar ningú més. D'acord? Aviam. Si hem revisat les identitats amb el DNI, tenim les signatures, després és molt fàcil que dintre del campus, quan llistem les respostes dels estudiants, veiem la relació d'alumnes que han contestat i si hi ha algú doncs, que no l'hem registrat, ja sigui mitjançant signatura o llistat que portem, doncs ja sabrem que aquella resposta s'ha fet des de fora. Però per reduir la probabilitat de que això passi, fent aquest canvi de clau, com que els estudiants que poguessin tenir aquesta temptació, possibilitat de proporcionar-la amb algú extern, doncs bé, ja com que l'hauríem canviat, ja no podrien accedir a respondre a l'examen, la prova, d'acord? Bé, continuo. En el moment, això, fem el canvi de contrasenya. I llavors, com a últim pas, fins i tot per estar més tranquils, no és imprescindible, quan la prova s'acaba, al cap d'una hora, o al cap del temps que tinguem definit per l'hora, des del Moodle sabeu que tenim l'opció de tancar l'ull, no? D'activant l'edició, doncs, si aquest és l'examen, vinc aquí i el que faig és ocultar-lo. L'oculto i la cosa queda en gris. Ocult pels estudiants. Vol dir que ja està. Encara que tinguessin la clau, encara que... O sigui, per aquells estudiants que no haguessin vingut, ja ni el veurien. Val? Tindrien l'examen completament ocult. Però tampoc, ja us dic, jugant amb la clau aquesta d'accés, no és imprescindible fer-ho. Perquè la clau aquesta, si després la substituïm per alguna cosa molt estranya, que sigui molt difícil d'endevinar, és molt difícil que hi puguin accedir. Val? Val. En principi, tindríem la fase de preparació, qüestionari, i la fase, diguéssim, de execució de l'examen dintre de l'aula. Alguna pregunta fins aquí? Algun dubte? Que ningú m'ha interromput. No sé si és que ho he explicat molt bé o us està sonant un rotllo patatero. Bueno, jo tinc una... Em pots sentir? Em sents? Et sento perfectament, Dita. Sí, sóc el Dita. Vale. Aquesta és l'opció que expliques. Bueno, per mi, moltes gràcies. Apres molt. Tu expliques l'opció amb l'aula, no? Que tens ordenador. Sí, ara no tinc una aula, sinó fan amb els seus portàtils. Què cal considerar? D'acord. En principi, tot el que hem explicat fins ara és completament útil si porten els seus ordinadors. Si els tens ubicats en una aula on hi hagi suficient espai, que hi hagi prou distància entre ells... O sigui, a la pràctica tindríem aquesta imatge, el que passa que en lloc de tenir aquests pantallots i aquestes torres damunt de la taula, doncs cadascú tindria el seu portàtil. Cap problema. L'important és mantenir sempre o intentar mantenir sempre un contacte visual del que tenen projectat a les pantalles per darrere. Val? Cap problema.
perquè l'únic requisit tècnic és que tinguin accés a internet i tinguin accés a un navegador. És important, però, fer incís en que els serveis, el SAU, el CAU, els serveis de suport informàtic de la universitat no donen suport a incidències, eventuals incidències que puguin tenir els estudiants en els seus dispositius. D'acord? La probabilitat que tinguin incidències, si normalment es connecten a internet, amb la xarxa EduRoam o amb la seva targeta mòbil, és igual. El requisit per contestar un qüestionari és que tinguin accés a internet i que el seu portàtil els hi pugui obrir un Chrome, un Internet Explorer, un navegador. No? Llavors, en principi, no hi hauria d'haver cap problema en fer-ho. Però tenint en compte això, que si hi ha algun estudiant que al final alega haver tingut problemes tècnics o demanar o a veure si algun suport tècnic de la universitat li pot donar un cop de mà. No, la universitat no dona suport amb equipament, diguéssim, propietat dels estudiants. D'acord? En aquest sentit, podries fer la prova igualment. Una altra pregunta. A vegades sí. Els faig fer una part en paper, un dibuix, el que sigui un esquema que és difícil per l'ordinador. Ells han de fer una foto. Clar, això s'ha de fer amb el mòbil. Vosaltres teniu alguna aplicació recomanada i, clar, si entra al mòbil ja hi ha més aspectes, no? O és més bé una opció no recomanada? Tampoc hi hauria d'haver cap problema. Poden fer l'examen, d'acord? I amb el mòbil el que aniria molt bé és, a priori, abans de que arribi el dia de la prova, és demanar-los a tots que s'instal·lin l'aplicació del Moodle. El Moodle a la pantalla... Un segon, Agafarem... A la pantalla inicial, a veure, l'estudiant 2... Agafarem una finestra nova, campus virtual. Accepteu tot. Bé, abans del login tenim aquí l'enllaç perquè es puguin descarregar l'aplicació. Amb l'aplicació mòbil, l'avantatge que té l'aplicació és la integració dels perifèrics que té el mòbil, com ara el micròfon, la càmera, de manera que, obrint l'aplicació, accedim dintre de la tramesa, o a priori fan la foto, accedeixen a través de l'aplicació, val? I fan la tramesa a una tasca o un qüestionari. Avui parlàvem de qüestionaris, però també aquest tipus d'activitat que comentes la podries fer a través d'una tasca. I que l'única acció que haurien de fer els estudiants és, quan han acabat de dedicar el temps a resoldre l'examen en paper, doncs fan la foto a través de l'aplicació, el nom d'usuari, la clau és el mateix, i simplement el que fan és fer la tramesa d'aquesta imatge, d'acord? Però millor amb l'aplicació que no pas amb el navegador. O sigui, des del mòbil podem accedir al Moodle. Els mòbils tenen tots un navegador, no? Un web browser. El que passa que, clar, el navegador no té tan fàcil utilitzar el que són els dispositius de la càmera, del micròfon, etc. Llavors, millor fer-ho a través de l'aplicació. Clar, prèviament hauries de, això, a l'aula demanar a tothom que s'instal·li l'aplicació del Moodle, que es validin, que comprovin que els hi funciona, com a requisit abans del dia de la prova, d'acord? Us comento ràpidament el tema del navegador segur d'exàmens. A veure, existeix el navegador segur d'exàmens. El navegador segur d'exàmens, què és? Doncs bé, imagineu-vos un Chrome, un Internet Explorer, però és un navegador que està pensat per treballar conjuntament amb entorns virtuals de formació o amb campus virtuals, o sigui el Moodle o siguin altres, i el que fan és treballar conjuntament amb les eines que hi ha per fer proves, per fer qüestionaris, per fer en el nostre cas, en el qüestionari de Moodle, d'acord? Llavors, què té d'especial aquest navegador? Aquest navegador el que fa és blocar totes les opcions que té el sistema operatiu. De navegar, o sigui, d'obrir altres programes, d'obrir altres navegadors, altres finestres, altres llocs d'internet, d'acord? O sigui, a la pràctica, què tinc per aquí? A la pràctica, quan
amb els passos que hem fet i amb l'exemple que us he mostrat al principi de l'estudiant a l'hora de contestar l'examen. A la pràctica, el que fa és només deixar obert en pantalla el que és l'examen, el qüestionari, amb les preguntes. Val? No té opció d'obrir un navegador per buscar un WhatsApp o d'obrir cap programa, res. Fins i tot amb alguna versió, on, fins i tot els altaveus estaven desactivats, però no, això es pot... Es pot mantenir activat, però principalment és això, és tot el que veieu aquí. Les opcions del ratolí, del botó dret, de copiar, d'enganxar, tot això queda desactivat també. Val? I ja està, en principi és això. Llavors, requisits per utilitzar això. Bé, el que us tinc aquí, són 30 segons. Clar, jo ara no us puc ensenyar en viu com funciona això, perquè en el moment que jo executo aquest navegador al meu ordinador, m'expulsa del Teams, em tanca tots els navegadors que tinc, els PowerPoints que tinc oberts, m'ho tanca absolutament tot i em deixa dintre del navegador per contestar l'examen, no? Que és el que ha de fer. Llavors, clar, així, de la mateixa manera que us estic compartint aquesta diapositiva, no us puc compartir un accés real. Llavors, què he fet? Doncs una cosa molt cutre, que és agafar el meu mòbil i mentre feia aquests passos, gravar la pantalla. Val? Ho he fet en poquet temps, potser buscant la manera trobaria algun camí per fer-ho una miqueta millor. Però bé, aquí tindríem el vídeo aquest. Us el projecto a veure si el podeu veure. Això és el meu mòbil. Val? Aquí li he donat el botó, jo, com a estudiant, per accedir a un qüestionari amb el navegador aquest segur. Llavors, simplement el que faig és us ensenyo ara per la part de baix que la barra de Windows ha desaparegut. Bé, hi ha l'altaveu aquest, el botó de sortida del CEP, Save Fixed Browser, i llavors em dona l'opció de contestar, que això és molt semblant al que hem vist al principi. Una clau també, la clau aquesta famosa, perquè l'estudiant pugui contestar. Però ja està, no hi ha res més. No hi ha cap menú inici de programes, les opcions del ratolí estan deshabilitades. Bueno, ara faig la finestra petita perquè vegeu que en el fons de l'escriptori només hi ha un blau fins a l'infinit. No hi ha res més. Només hi ha la finestra aquesta. Veieu també el rellotge. O sigui, la part interna del Moodle, del qüestionari, funciona íntegrament. O sigui, funciona tot. Respon. Ara acabarà l'intent. Perdoneu el moviment, el meu pols, que es mou una miqueta. No sé si més o menys veieu. Bé, la qüestió és que ja està, ja estic al Moodle i ara hauria acabat l'examen i en el moment que sí, que jo surto del navegador, ara vaig a la dreta baix, li dic sortir, sí, surto. Val? Em tanca i llavors ja torno al meu escriptori, al meu ordinador normal, diguéssim, perquè ja he acabat l'examen, ja, tot. Val? Això seria, bàsicament, l'accés a... el navegador segur. Val? Estic aquí com a estudiant, aquí n'he preparat un, val, que tindria l'accés. L'única diferència entre aquest i els que hem vist abans és que aquí em surt la icona aquesta del navegador segur i em diu, escolta, només tens un intent, tot igual. Aquest qüestionari s'ha configurat perquè els estudiants només el puguin respondre mitjançant el navegador d'examen segur. Vale? Seria la diferència. D'acord? Llavors, requisits d'això. Bé, el navegador aquest ha d'estar instal·lat. Lligat amb el que comentava, amb el dit abans, amb el tema del suport, clar, el que no podem fer és demanar als estudiants que s'instal·lin coses a l'ordinador per fer un examen, perquè qualsevol incidència que tinguem ens caurà, bueno, ens retornarà perquè la universitat no pot donar suport als dispositius privats dels estudiants, els portàtils o tauletes o mòbils. I llavors el desplegament que s'ha fet a la URB, a la Uni, és tenir aquest navegador instal·lat en una relació en unes aules concretes. Val? Aquí em sembla que... A veure, aquí si és enllaç, això, sí. Aquí teniu un enllaç. Bé, la documentació que tenim al Moodle, això està...
us comento el camí per arribar-hi, perquè és que a vegades donem coses per suposat. Ara li poso jo la URL en el chat, Andreu, no te preocupis per això. Vale, no, però m'agradaria comentar-ho, Javi, només un moment. Quan estigueu aquí a la pàgina d'entrada, és que, quan sortiu del chat, si mai us cal, aquí tenim aquest menú d'ajuda, val? Si anem a manuals d'ús, saltem el que és la pàgina que utilitzem d'ajuda, que és la wiki, és una wiki, és un, bueno, pàgines d'aquestes. Llavors, si aquí a la cerca poseu exàmens, per exemple, bueno, hauria d'escriure bé, eh? Si busqueu exàmens, exàmens del Moodle, doncs en aquesta pantalla, vale, que és la que tenia enllaçada, vale, aquí us explico, o aquí us expliquem tota la part aquesta que hem vist avui, eh? Coses a fer abans de l'examen, després, etc. I a baix de tot tenim una taula actualitzada, vale, amb l'Eulari, que té aquest navegador segur d'exàmens instal·lat, cas que el volguéssiu fer servir. Aquí tenim el nombre d'ordinadors, més que res perquè hi hagi una previsió en funció del nombre d'estudiants que tingueu per fer l'examen. Val? Llavors, va, que hem d'anar acabant, que si no... Llavors, què ens cal? Bé, doncs, hem d'afegir a la fase de preparació de l'examen, doncs, buscar una aula que tingui el navegador instal·lat, d'acord? Un cop estigui, un cop tinguem el qüestionari preparat i activem l'opció aquesta de que s'hagi de respondre mitjançant el navegador segur d'exàmens, això és un paràmetre més que trobareu dintre del qüestionari. Normalment, per qualsevol qüestionari que hi hagi al model, eh? El que hem vist abans, normalment està que no, llavors hauríem de canviar, em sembla que... Bueno, aquesta captura de pantalla no està actualitzada, però n'hi ha una de les opcions que sí, fer-ho des d'una aula, val? O sigui, hauríem de dir-li que sí, que s'ha de fer a través del navegador segur d'exàmens. Llavors, molt important, quan tinguem l'examen configurat, clar, hem de fer un cau previ al dia de l'examen per anar a fer una prova in situ a l'aula. Imagineu-vos que moveu tota la logística, convoqueu a tots els estudiants a un examen i això no ho hem provat. Pot passar qualsevol cosa. Llavors, és important que abans es provi a l'aula, d'acord? Es quedi un dia amb l'atenció multimèdia i es vagi a l'aula i es provi amb un ordinador dels que hi ha al costat dels estudiants, no des del costat del... O sigui, nosaltres com a docents haurem configurat el qüestionari, l'haurem activat, però és important que ho fem com un estudiant, des de l'altra banda, val? I així ens assegurem que en aquella aula la configuració que hem fet el dia de l'examen funcionarà. D'acord? Amb tot, i ja acabo, última diapositiva, si no m'equivoco. Sí. És necessari utilitzar aquest navegador o fins a quin punt us aconsellaríem o jo us aconsellaria utilitzar aquest examen? Per mi no és gens necessari. O sigui, tenim el context de que els estudiants estan en la foto aquesta que veieu a la dreta. Els estudiants estan ubicats en una aula. Amb tota la dinàmica que abans hem vist, de posta en escena de l'examen. Si ens movem per l'aula i tenim contacte visual amb el que hi ha a les pantalles, els estudiants saben que algú per allà està mirant què és el que hi ha a la pantalla, és molt poc probable que... O sigui, que aquí facin el que no farien en un examen en paper. O sigui, el que aquells que no han estat o no estarien temptats a intentar fer coses estranyes en un examen en paper, no crec que el dia, encara que es faci a través del Moodle, amb un navegador normal, sense aquest navegador, estiguin temptats de fer-ho. D'acord? Des del meu punt de vista, des del nostre punt de vista, afegeix més elements a la logística de la prova. Ja en tenim prou en pensar unes bones preguntes, en configurar l'examen, en reservar l'aula, en pensar en la clau aquesta, val? Una miqueta en el procediment aquest de fer l'examen i tenir en compte unes petites mesures de seguretat, d'acord? Clar, handicap és que només es pot fer en unes determinades aules, vale? Com el Dieter ens comentava, si amb els personals podríem fer servir un navegador, un Chrome, amb aquest no ens atrevim, no m'atreviria jo a demanar-los que s'instal·lessin aquest navegador. I, clar, si fem servir el CEP, com us deia, requereix anar abans a l'aula a provar.
Conclusió. Obtenim exactament el mateix que proporciona el CEP si estem per l'aula, ens asseiem al darrere, tenim contacte visual amb les pantalles, val? Incidint en aquesta idea. I com a conclusió, i potser hauria d'haver posat el text en més gran, és molt millor que dediquem el temps a pensar unes bones preguntes que tinguin a veure amb el que han estat treballant els estudiants, val? I que realment els puguem avaluar el seu progrés. I amb això estaria. Qualsevol dubte de suport, assessorament que necessiteu, no sé si heu vist algun missatge, ara la bústia de suport Campus Virtual ja no la fem servir, funcionem tots a través del sistema del SAU, del CAU, tot i que les persones que estem darrere el servei de campus som les mateixes, aquí teniu la relació, ens falta el Javi, la Judit, el Tarek, la Gemma, la Tània o jo mateix, d'acord? Podeu escriure un correu al CAU o si teniu la costum de registrar les peticions d'ajuda a la URL aquesta, a la pàgina aquesta, saurbcat, doncs és més ràpid, més directe que no pas un correu. Bé, no sé si algun altre dubte així. El Dieter i la Elisabet t'havien preguntat alguna cosa relacionada, però crec que ha quedat respost, en el sentit de que sí, entenc que se referia al CEP, si se pot utilitzar con l'app de mòbil, i entenc que la Elisabet també, però ja l'has respost també, que se pot usar en ordinadors portàtils propis. Sí, exacte. O sigui, no hi ha aplicació mòbil. No és una app del Google Play o de l'App Store. O sigui, el CEP és un navegador que, de moment, només hi ha... Sí, això no ho he dit. Només hi ha versió per Mac o per Windows, però sistema operatiu, ordinador. Val? O sigui, no hi ha ni aplicació ni per tablets ni per mòbils. Navegador segur d'examen, CEP, és, de moment, Windows i Mac. I llavors, bé... relació de l'àrea on està instal·lat i, sincerament, demanar, o sigui, intentar fer proves utilitzant els propis portàtils dels estudiants no és quelcom que us puguem recomanar, perquè ens exposem a una probabilitat d'incidències massa alta. I creiem que la prioritat és fer la prova amb condicions i creiem que amb aquest procediment que us hem exposat avui aquí és més que suficient per evitar còpies que en un context d'examen en paper tampoc es farien. Me queda una pregunta, perdona. Sí. Me quiero una pregunta. La validez legal, ahí en principio no hay problemas, ¿no? Validez legal para hacerlo en un soporte legal, que es igual de campus virtual. Sí, todo esto que es igual de válido con un examen en papel, ¿no? En principio, con auditorías después o lo que sea, en principio no hay problema. Mira, correcto. O sea, aquí el a ver, no, aquí os había comentado. O sea, todos los exámenes, no, evidentemente, a ver. Hi havia alguna diapositiva on comentava el tema aquest de... El que hem de fer és la major part de coses, les mateixes que faríem a nivell d'un examen en paper. És a dir, hem de fer un mínim de control d'identitat, de que les persones que hi ha davant, doncs, bueno, si són poquetes, potser les coneixem a totes, però si és un examen doncs, que té un pes important en la qualificació o en la signatura, doncs, si convé un DNI, signatures, el que calgui. Llavors, a nivell de custòdia, tot el que s'hagi contestat dintre de l'entorn del campus virtual està accessible a consulta durant el curs actual, el curs vigent, ara estem a 22-23, i dos cursos més, com a mínim. Val? Llavors, 23-24, 24-25. Llavors, per possibles reclamacions, revisions, que hi pugui haver, té el mateix valor formal, legal, que pugui tenir un examen fet en paper.
si lo preguntan por las auditorías externas, que no sé cuántos años hacia atrás pueden ir para pedirte ejemplos de exámenes de, no, como lo han hecho, ¿no? Había unas auditorías de los másteres, de los grados, y te piden los exámenes de no sé cuántos años hacia atrás, para tener en cuenta esto, ¿no? A ver cuántos años tenemos que guardar. Vale, no sé si parles del procés, no estem parlant del procés de verificació de titulacions, no? Bueno, también eso, porque claro, vienen editoras, te piden exámenes, un examen típico de un estudiante que ha aprobado, un estudiante excelente. Sí, sí, sí. ¿No? Esto. Sí, però fins ara hem utilitzat el que tenim disponible a Campus, que, com et comentava, ja et dic, són tres cursos acadèmics enrere, i amb això sempre n'hi ha hagut suficient. Ningú ens ha demanat un examen de fa 10 anys. Doncs pues ja està. Gràcies. Bé, doncs, agrair-vos la paciència. Disculpeu que m'hagi allargat. Jo ho seguiré intentant ser més breu i més concret. El que passa, doncs, que, bueno, la matèria dona, o sigui, el tema d'avui dona bastant de sí. Segur que sempre podem millorar. Recordeu-vos de l'aula dels webinaris que teniu a l'enquesta per respondre. I ja està, agrair-vos. Qualsevol cosa, estàvem a l'última pantalla que jo. Vaig movent les diapositives com si us estigués compartint la pantalla i veig que no. A través del CAU o a través del... O sigui, a través del CAU via correu o a través de l'adreça del... Bueno, que aquesta adreça la teniu a la intranet, també, eh? Quan accedeu a la intranet, per ajuda o incidència, no. Moltíssimes gràcies.